de canviar la nostra realitat propera, de transformar el nostre entorn, per transformar després el món sencer. Si parlem de transformar la nostra realitat més immediata, hem de parlar també de transformar-nos a nosaltres mateixes com a persones. I això passa per potser repensar les relacions socials que tenim, les relacions de poder, les relacions de dependència. I aquesta cançó intenta explicar una miqueta tot això, més o menys, trobant-li uns versos de l'Eduardo Galeano. Alguna cosa t'il·lumina.